Retallades que afecten sempre els més vulnerables, com el Real Decret de beques i ajuts a l'estudi i el desmesurat increment de les matrícules universitàries. Retallades que rompen l'equilibri del nostre sistema educatiu i que suposen la tornada enrere un sistema basat en la selecció de l'alumnat per motius socials i econòmics. La societat democràtica. El que tothom té clar és que ni les retallades ni les reformes que s'apliquen resoldran els problemes reals que tenim. Els nostres governants actuals... Unitat! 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 La societat ha de preservar el seu potencial humà per poder treballar per a la millora de l'educació, per a totes